aquesta recerca de la fotografia perfecta a l'estiu, de la fotografia de postureig perfecte, i en parlem de tot això amb un professor de fotoperiodisme, el Jesús Pastor. Jesús, bon dia, benvingut. Bon dia, què tal? Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Què seria de les nostres vides sense fotos? Seria el que va inventar la fotografia, va inventar la manera de guardar records. Jo crec que dona per una pel·lícula una mica distòpica, no? Aquesta història que explicaves, jo pensava com serien milers de persones ara mateix a Barcelona, a la Sagrada Família, sense càmeres. Sí, és que seria una imatge molt curiosa, no? Passaríem per allà, veuríem a la gent mirant, ja sense el telèfon, sense la càmera, i seria una imatge molt interessant, no? Igual li podem demanar a la intel·ligència artificial que la creï i ja seria com una cosa del passat. A veure, estem parlant, les xifres que ens donen les xarxes, 60.000 fotografies per minut, 4 milions per hora, més de 100 milions de fotografies al dia, només a Instagram. Clar, ja la fotografia ha arribat per quedar-se, això és una evidència. El que no sabem és l'impacte que té això en la validació de la nostra identitat, no? La fotografia com a eina d'exhibició social, des de que neix, ja va de la mà, no? L'àlbum familiar, el típic amic que ens feia un passi de diapositives que tothom volia fugir de la seva casa. Això ja existia, o sigui, no és un fenomen nou. El que passa que sí que és cert que s'ha disparat en la seva dimensió. I jo crec que és massa d'hora per saber, per tenir com certesa d'això que implica a les nostres identitats. En el fons, ara mateix, segurament, ja no només per tenir un record de les vacances, sinó la utilització de les imatges com a influència. Bàsicament perquè les xarxes socials, es parlaves de les xarxes socials, el fotopostureo, el fotopostureig, si ho catalanitzem, doncs influeixen els joves que volen tenir una vida com aquelles imatges que estan deixant influencers. I això, fins a cert punt, ostres, pot ser delicat, fins i tot. Well, segurament hi ha un impacte de la percepció de la realitat i potser de l'autoestima, sobretot en etapes dels més joves, no? No dels més joves, de tothom, no? Si tu veus vides increïbles i nivells socioeconòmics increïbles tota l'estona, que tu et miris com un mirall amb aquestes realitats és inevitable, no? I potser la publicitat o el llenguatge publicitari doncs ha trobat també un forat molt gran per trobar aquí com vendre algun producte, no? Jo no sé, em genera molts dubtes, Ja m'agradaria donar-te respostes sòlides, però perquè és que no n'hi ha, no? És un fenomen tan gran i tan complex. També és cert que hi ha efectes pendulars que ens donen pistes de que l'ésser humà és més intel·ligent del que a vegades ens sembla. I davant d'Instagram i el postureig va sortir una aplicació que es deia BeReal, que eren fotografies molt més efímeres, aparentment no creades, no creades per ser vides perfectes i vides meravelloses. Que no ha triomfat, que per cert, que no ha triomfat. No, per això ja parlàvem passat, perquè és com va sortir i va... La vida real no interessa, la vida real no interessa a les xarxes. És que la vida real no és tan interessant com la representació o el somni del que és la vida real. O sigui, Hollywood no existeix perquè representa la vida real, no? Existeix perquè representa somnis, no? I a tothom li agrada somiar. Llavors, dins aquesta lògica, que és molt humana, no? La llegenda de Narciso no és de fa 3 dies. O sigui, aquesta obsessió per la nostra imatge no és nova. Llavors, estem ubicant-nos i esperem... Mira, hi ha molts joves que el seu feed d'Instagram, el muro, el tenen molt net. Tenen 3 imatges o cap imatge, o sigui, perquè al final la imatge efímera, l'Insta Stories, diguem-ne, o el BeReal aquest, que també era efímer, funciona molt, perquè també tothom ja sap de manera inconscient que no és viable acumular tantes imatges. I les ensenyem, però les ensenyem d'una manera molt temporal. Doncs mira aquesta foto i tens 24 hores, la veus una vegada i xau.
Llavors, hi ha reaccions que indiquen que aquest esgotament de la quantitat d'imatges doncs no és fàcil de gestionar. No. Escolta'm, com es fa una fotografia bona? Com es fa una fotografia perfecta? És com la darrera foto icònica que s'ha publicat, la de Donald Trump després de l'atemptat, que estava allà el fotògraf per prendre aquella imatge que s'ha convertit possiblement en una de les imatges icòniques dels darrers anys, una de les aquestes que les veus i dius, ostres, quina foto més xula. Guanyarà, a més és com representa l'heroisme, l'heroi, no? La bandera està al darrere. Però pensa que molts fotògrafs estaven allà, moltes fotògrafes, i molts van fer fotos des d'altres costats, mig metre cap a la dreta, mig metre cap a l'esquerra, i ja tots els elements no encaixen de la mateixa manera. O sigui, aquest fotògraf és un fotògraf extraordinari que té molts anys d'experiència i la seva capacitat de reaccionar tan ràpid i de construir la imatge amb aquests elements és fruit de l'experiència de tota una vida, no?, dedicant-se a la feina. Llavors, hi ha el moment, que sens dubte és un moment històric, però després hi ha la feina, no?, l'ofici del fotògraf o de la fotògrafa que pot ubicar tot en qüestions de segons. Doncs, escolta'm, Jesús Pastor, professor de fotoperiodisme de la Universitat Abat Olivanceo, gràcies per aquests minuts d'aquesta xerrada de fotografia que hem fet. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer. És interessant parlar de fotografia, sobretot quan tots ara som petits fotògrafs, i buscant aquesta foto perfecta.